Hi ha molta rivalitat, molta. I si més no, enveja. No us sembla contagiosa, de dos? Sí, perquè ara dic, potser... Em sabia greu, però és que no parava de fer... No es nota, No tenim dos, ara? Doncs jo que he fet un curs per educació de la veu La per nova xarxa docents. social, no? Tinc tot. En sèrio? Sí, perquè vaig estar molt fotuda de la veu, em vaig ratllar molt, te'n recordes? Plorant i tot, sortir de El classe seu és anar a logopeda no i que puc t'ensenyi. parlar, no em quedo sense feina. Has de comprar un micro? Jo vaig entrar a classe dient, Macauto, no sé què, vaig dir, ho he de fer jo la broma abans, perquè on te vaig amb el catxarro aquest. Volen les gaunes, no? Tenia pena, pobreta. Cheeseburger. No, estava molt fotuda, Estic que bo. I ara no sé. És que Doncs que em van dir una cosa aquest que fer això, que jo ho tinc interioritzadíssim, és dolentíssim, és greu. Ja, però si tens el pollito aquí... No sé. Sí, a veure... A mi em passa, Vale, comencem. Vinga, va, Adri, presenta't. Hola a tothom, estem aquí amb els vostres podcasters de confiança. Ja està, som nosaltres. No sé, voleu dir alguna cosa? Hola. Bona tarda. Bones. Tenim aquí avui estem acompanyats també d'en Marc. Vol dir alguna cosa de lluny? Hola. Estem fent això superpro, Vull dir, ara ja semblem que poquinem pasta i tot aquí. I res, demà és l'aniversari de l'obra. Gràcies. Molts La anys. veritat, Quants en fas? Molt important. Gràcies. Què fas? 32, Més que això... Pensava que... No, pensava, saps que és guai? La targeta durada de Renfe. És guai quan el teu aniversari cau el cap de setmana perquè, uau, celebraràs amb els amics tal, però també és molt guai celebrar amb els nens de la classe perquè ells que ho saben, que és demà, estan com molt contents perquè demà és l'aniversari de la Laura. Estan molt contents, I la els he de veritat. portar alguna cosa, no? I els hi portaré alguna cosa. Està preparat ja. Això m'ho he entès. Hem de portar-ho tu, no, realment? Sí, a veure. Sí. Fem una crida des d'aquí. No, per exemple, fa il·lusió compartir-ho amb els altres. Ja. A vosaltres a l'escola us deixen portar menjar i això en plan pels alumnes? Actualment ni ells poden portar... Això, ni ells ni vosaltres, no? No. Pels alumnes? Jo els he portat un llapis Ah. Però si porten menjar no havia de ser com envasat. O sigui, no pot ser individual, comprat. no? Però això a partir del Covid, no va ser? O abans del Covid també ho fèieu així? No. No, Realment no. abans es podia freestyle. Sí. Vale, va. Laura, em llegiràs la primera pregunta que ens han fet. Bueno, hem pensat que modificar una miqueta els episodis i fer-los més curtets i parlar sobretot dels temes que us interessen als oients i les preguntes que ens aneu enviant, sobretot per Instagram. Llavors, segurament no parlem de totes, però perquè xerrem molt, però anirem comentant les que puguem. Doncs de totes les preguntes que ens han fet arribar els nostres Podcasters. Ho he dit així. oients, No he dit podcasters de confiança són nosaltres. Clar. doncs n'hem seleccionat algunes i començarem parlant del companyerisme o la rivalitat entre docents. Si n'hi ha, si no n'hi ha, què en pensem? Bum. No dic falla. Existeix. Joan, Què en penseu? crec que vols dir alguna cosa? Jo és que enveges o rivalitats no he tingut mai en una escola. M'he trobat potser amb gent que no vol compartir algun material o alguna cosa, però rivalitat és que en el fons treballes amb el teu cicle o al teu nivell i ja tens prou, no? Ja tens prou feina, ja. Prou jaleo per... Potser et cau algú malament, però ja... Potser ja és personal, no? No per la teva professió, Potser sí. sinó perquè no t'entra bé pel sud, però no... També hi ha molta enveja, és el que dèiem. Vull dir, jo penso que més que rivalitat hi ha enveja d'això, perquè el no compartir aquí hi ha un rerefons. Quin? Però jo crec que, o sigui, realment, en aquest tema, jo m'ho he plantejat molts cops, si tu mires per què existeix l'escola, quin és l'objectiu de l'escola? Quin és? Ensenyar. L'educació dels alumnes, en aquest cas, en tot el seu vessant.
És a dir, el focus no som nosaltres, com a mestres, que per suposat ens hem d'intentar donar la nostra millor versió. El focus principal ha de ser la millora cap dels nens. Llavors, em fa molta ràbia que aquests temes s'hagin de... no? Existeixin Que estiguin dintre sobre la taula. d'un espai on en principi tu no tens res a veure, ja m'enteneu, res a veure amb l'objectiu principal de l'escola, que és fer que els nens surtin d'aquí molt millor del que han entrat cada dia una miqueta, no? Llavors, que això es transformi en algo personal i aquestes enveges que existeixen, jo les he viscut, doncs és algo que fa pena, si més no. Perquè al final, si tots anem a una... Però un exemple d'enveja, quin seria? És que no ho trobo. Mira, jo explicaré, per exemple, el que penso, l'enveja penso que sí que hi és. I moltes vegades, per exemple, jo que comparteixo algun recurs, alguna idea, potser via Instagram, per exemple, m'he sentit molt més còmode compartint recursos, idees, el que sigui, a gent que no conec, que a gent que sí que conec. Per què? Doncs ho explico també. A mi em va fer molta ràbia una vegada que em vaig trobar una fotocòpia d'una activitat que havia preparat jo per quart d'ESO a la fotocopiadora de l'Ínstia, sense que ningú me l'hagués demanat. Quan la vaig anar a buscar em vaig trobar una companya que va dir «Ai, no, mira, és que l'he vist per allà a la sala de profes i he fet una fotocòpia perquè m'ha agradat molt», però clar, és una mica difícil, no?, per primer d'ESO. Clar, jo vaig pillar un rebote que vaig dir primer, hola, m'has demanat permís? Segon, evidentment a primer d'ESO no ho faran si està preparat per quart d'ESO. Per tant, tinc moltes ganes de compartir coses, però em fa molta ràbia la gent que se n'aprofita. Però aquí és un altre tema ja, l'aprofitament. Perquè, per exemple, si a mi un company de l'escola o un amic o amiga de fora del centre em demana un material meu, a mi em fa il·lusió. Quan una amiga meva... Si te'l demana, sí, si te'l roba, no. Uah, que guai aquest material que has fet. Clar, per tant, t'he dit que aquí entren en joc ja diferents coses. La manera de demanar les coses, com s'utilitza aquest recurs. Hi ha molts factors que ens porten a... Hi ha enveja o no hi ha enveja? Vull dir, són coses senzilles, a mi m'ha passat a l'escola, coses super senzilles que dius... On estem arribant, no? I sap supergreu perquè estem educant justament en els nens aquí mateix, perquè comparteixin, perquè es parlin bé, perquè ajudin... O sigui, són uns valors que com a mestres els tenim superfonamentats. Però llavors, com a adults, les enveges existeixen i és així. Que jo arribo a l'escola i dic tot això que jo penso a l'Insta ho teniu tot. En català, en castellà, de la manera que vulgueu. Clar, però tu ets la que fas els materials, el tal, la que potser hi dediques més hores... I això, solament això, ja potser crea... Sí, o perquè fas les coses més boniques. Aquí és quan hi ha enveja. Quan parlo d'enveja és tu fas això, jo faig això. Vale, perfecte. Potser és el mateix, Estem parlant de fer una mateixa cosa. I ella la fa, jo la faig, cadascú ho sé, per la seva classe, i resulta que com el meu és més bonic, ella ja no vol utilitzar el seu. Però què més dona? Vull dir, l'has fet tu pels teus alumnes? Tu creus que valoraran? O sigui, si el meu és més maco o menys maco, quina és la funció de tot això? Aquí és on hem d'entrar. Jo ho faig maco perquè m'agrada, perquè jo no puc fer material de qualsevol manera. Ja és una manera de fer. Però no per això invalida... Només el puc fer supermaco. Sí. És que... No, perquè m'hi tiro moltes hores només amb la part estètica, però perquè va amb mi, perquè m'encanta, perquè busco més enllà de fer el recurs. O sigui, m'encanta fer un recurs, però m'encanta la part creativa. Saps? Que li poso, llavors m'encanta. Però no per això ha d'invalidar la teva feina. Sense oblidar-nos que al final quan parlem d'enveges parlem de que quan més se'n parla és que aquesta persona està agonitzant, està agonitzant. Ojo. Està aguditzant les seves inseguretats i potser la seva poca entrega. Clar, epa, home, aquí fas un mirall, no? Home, si tu t'estàs queixant de que aquí estiguen a fer recursos molt macos, potser perquè tu ni voler estàs per fer.
Clar, no t'hi estàs les hores que necessites per tenir un recurs que pot ser maco. És que al final és això. Quina és la funció de tot això? Que l'alumnat tingui jocs, que tingui recursos més enllà del llibre de text, que s'ho passin bé a l'escola. Jo els faig macos perquè van amb mi, però és igual si són macos o no. El més important és que funcionin, que ells s'ho passin bé i que els facin servir i que els hi serveixi. Però és que estem tan comparant la feina constantment que perdem de vista això. Per què és aquest recurs? Pels nens o per competir aviam quin és millor o pitjor? No cal. Vull dir, jo no miro el que fan els altres, que no m'interessa. Vull dir, jo faig el meu i si et puc ajudar, si et puc compartir tot, ho tindràs. I jo mai m'hi fixo en el que fa el company. Ni miro, el seu és més maco, merda. El meu no... Ja no el vull fer servir. Per què? No hi trobo el què. Jo penso que potser van més enllà, no? A vegades les enveges no només del material, pròpiament, sinó... A veure, tu poses els alumnes que estan motivats, que estan contents... Això també pot ser un motiu d'enveja. O un professor o un mestre, jo què sé, doncs que potser té més don de gentes, o que a la seva classe sempre li van a demanar coses. Això també pot generar enveges o... no ho sé. Sí, jo crec que va més enllà del propi recurs. Exacte, però dic que... Va molt més enllà... La pregunta era, rivalitats n'hi ha o no? Sí, n'hi ha. Sí. Però com tu prenguis, no? A mi és que em dóna bastant igual, això. Jo soc la que veu una fotocòpia i agafo. Jo et rebento. Si jo t'enganxo, ja l'hem perdut. Però demanem permís, no? Si ho he fet jo, és pel meu curs. Però t'ho diré després de fer les fotocòpies, segurament. Doncs no m'emprenyaré. Però escolta, és el mateix que agafar un recurs i treure-li la marca de qui és. Ja. Això és robar un recurs, Ja jo te'l comparteixo gratuïtament, vull dir, jo no necessito diners, o sigui, no és en plan, no ho faig això per diners, ho faig per l'alumnat. Tu vols i el vols? Jo te'l regalo. A mi m'ho han fet i tot el m'han que tinc, etiquetat. però no borris de qui és. Doncs, Cris, jo diré una cosa. Jo sé, els recursos que jo faig a casa pels meus alumnes, això em sembla que n'hem parlat un cop, Adri. Si jo els porto per utilitzar aquí a l'escola, no els hi poso el meu nom. Jo tampoc. No, jo tampoc. Perquè no siguin teus. O perquè justament no generi això, no? És com un material més que has trobat por ahí i el portes. Jo el faig, el deixo en caixes i sempre dic, això és de l'escola. O sigui, el faig jo, però és per l'escola, no és per ningú més, és a dir... Però allò amb la intenció de que no sembli que l'has fet tu, eh? Però el si que l'he jo... trobat a però jo em Pinterest. refereixo a gent que no coneixes, a coses que penges a l'Insta. Llavors sí que ho signo. Clar, Ja, aquí ja, estem. Jo em Però refereixo a fixa't, aquesta part, ja fas aquesta diferència pel que et pot generar, que saps que serà negatiu. És que m'he trobat recursos meus com si els venessin ells, o sigui, com si fos seu. I penso, a mi, mentre el faci servir m'és igual. Però, ostres, jo m'hi tiro moltíssimes hores, Caps de setmana, vespres. M'hi tiro moltíssimes hores i és com passar per sobre meu, és lleig, és faltar-me el respecte. De fet, per llei, el que utilitzes a l'escola, s'ho queda a l'escola. No. Sí. A quina llei ho diu, això? A mi també em sona això, No, però si ho El portes material tu que de fora... utilitzes, Si fas servir... l'escola. No, però si fas servir... L'escola té el seu dret Però és que- d'utilitzar-lo. I si portes un joc de taula de casa teva? Bueno, l'has fet tu, el joc de taula. Però això sí. Això, els Però materials... l'he fet jo a que tu casa poses, amb els és que meus materials. A mi sí que em sona moltíssim això, Els materials que s'utilitzen a l'escola Escola comunista. són propietats de l'escola. Són propietat de Però és que l'escola. el pago jo? Potser perquè et diuen que has utilitzat Clar, material de l'escola. material de l'escola. Però jo moltes vegades Jo jo no tinc l'utilitzo. plastificador a casa Clar. i tinc papers, i moltes coses faig a casa. Tinc uns pelos, Hi ha vegades que no, Jo crec que la majoria que fem recursos fem servir més els recursos a casa que no pas a l'escola. Però per tema logística, de que no m'emportaré un paquet de... La impressió sí que puc, sí que... Ah, home. Jo crec, perdoneu, que ens estem centrant molt en els recursos, però si parlem d'enveja, Sí, en general. rivalitat, Sí. és en general, és a dir, quantes vegades, bueno, potser no us ha passat però si ha passat, quantes vegades heu passat per davant d'una classe i us han començat a cridar els nens allà superefusius, Laura, Adri, i tal, i passa un altre i no ho fan.
Doncs si hi ha algun altre company, malauradament, que està allà i ho està escoltant i es dona el cas que és envejós, això fa ràbia. Vull dir, mai a la vida m'esteu dient que heu tingut la sensació de fer ràbia a algú? Però problemàtica jo hi ha sí, aquella persona. Sí, No, home, evidentment, no, clar que no. però estem dient Si que això això- passa, això està passant. Es I detecta o no només es amb detecta? recursos. Sí, això Sí, es sí, detecta, això però passa. jo aquí volia dir que estem perdent, jo crec, la mirada nostra com a alumnes. És a dir, jo crec que per on aniria la solució, fora d'aquest pique que hi ha hagut, que m'agradaria veure com evolucionaria, saps? La pel·li qui guanyaria. Veig Crec un que... blau per aquí, és de plan. Però mira les fotocòpies. Clar, no, aquí és tenir la raó o sortir amb la teva. Tu no amb la teva. Els nens tindrien les fotocòpies, si no és maco, això. Bueno, però ara seguim per aquí, si vols. Dic que estem perdent la mirada d'alumne, me refereixo a que anem a ficar un món d'esport molt més fàcil. Leo Messi, el cas més pràctic, no? En comptes d'envejar com tira en Leo Messi les faltes o el material que fa la Laura, dir, hòstia, és que esto muy bonito, pero esto, mira, aquí s'ha equivocado, aquí ha hecho no sé què, no? En comptes d'anar a buscar i a rascar el que ha fallat, de dir, ostres, què puc aprendre jo per ser millor docent o millor persona d'aquest recurs que tant m'ha agradat? No? Què és el que puc extreure de la falta, de com l'ha xutat Messi per jo millorar a les meves faltes? Al final és una mica... Jo crec que és el camí correcte a aprendre, de dir, a ser autocrítics, de dir, vale, en què faig? I tant. En què fa jo i en què ho fa bé aquesta persona i què puc aprendre d'aquesta persona? Estem mirant, que al final és el que els estem demanant als alumnes. Si és que l'altra part implicada em vol aprendre. Jo me'n recordo que fa un parell d'anys jo era tutora a quart d'ESO amb un dels quarts d'ESO i tenia dues altres companyes que feien de paral·leles amb mi. I es feien moltes activitats a la meva classe perquè jo era una motivada i a les altres profes no els agradaven. O sigui, jo muntar un joc de la màfia, no? Un joc de rol que duri unes setmanes amb els alumnes, o per exemple muntar un calendari d'advent supercurrat amb proves i les altres tutories no volien fer-ho, no passa res. Clar, els pobres nanos, en aquest cas, deien, jolín, clar, és que la tutoria de la Marta i les tutores que, a part de ser tutores, eren amigues meves, em deien, mira Marta, nosaltres això no ho farem, vale? Perquè és que ja va amb la persona, això. Sí. Doncs ja està, no passa res. I jo crec que ens hi trobem tots. Sí, clar. Ens ho trobem 100%. tots, que tenim companys que, doncs, el que dèiem l'altre dia, venen a fer la seva feina i marxen. I I clar, que està molt bé, també. Exacte, és correcte. Sí, però vull dir que la implicació, tu fas totes aquestes activitats pel teu alumnat. Sí, però No ho jo... fas per La pregunta és, quantes vegades ens frenem de fer coses? Sí. Quantíssimes, al llarg del dia? Molt poques, jo. Doncs jo penso que és un tema que ens hi trobem, vegada, sí. que moltes vegades et frenes per potser no tirar més que... I just no generar tot això. Jo ho sento. O sigui, el meu ritme és aquest. Si et va bé, et muntes al carro. I si no, jo m'he de frenar perquè tu no estàs donant el callo o perquè jo he de frenar-me perquè vull fer coses i tu no ho fas. Masses històries. No, perquè la masses històries, diferència és no sé. abismal i això després arriba a un altre punt. perquè a mi el que em fot d'això és que els principals perjudicats són els Són els alumnes. nens. És a dir, que No, tu i fas una tant. activitat de l'hòstia i els altres no, aquesta enveja que pots generar és perquè aquests nens no ho tenen. I també un mateix, Adri, perquè a mi un dia em tallaràs les ales. Però com a batallis ja. 3 dies, No, clar, acabes per tant. també em pipa, no? Vull dir que sap greu perquè al final, igual, segurament els altres alumnes tenen les mateixes ganes de fer el joc de la màquina tant, que sí. els altres i al final, doncs mira, per... Però escolta, no és més fàcil anar i dir-te, Marta, m'encanta l'activitat que has fet. Com és? La puc fer jo també a la meva classe? No fa falta que pensis una de zero. O sigui, hi ha companyerisme. És a dir, jo aquesta setmana passada vaig fer una activitat, jo també m'ho curro molt, en plan, faig dictats explosius amb globus, els emporto al pati a fer també dictats i... Vull dir, que jo també m'ho curro molt i moltes vegades quan em veuen sempre els dic, mira, he fet això, això i això. I si voleu fer, feu, vull dir, no costa res que en lloc de veure, no faré això perquè no m'implicaré tant. Bueno, no fa falta que inventis un joc de zero. Pots anar a la Marta i dir-li, mira, m'encanta la teva activitat, puc fer-la jo també? És que el problema està que potser no sóc d'aquest tarannà ja. Per tant, mira, Cristina, em sembla perfecte que tu et corris això, jo prefereixo fer-ho d'una altra manera. O jo això no ho faré perquè no va amb mi.
I és que potser ens estem posant la medalla de no, és que com que som supermotivats, he preparat aquests dictats, és que he preparat això, i ens pensem que som més guais per això. No. No, sí, És el que hauria de ser el nostre... Sí, jo crec que això passa. No, és el que hauria de ser el nostre dia a dia. Però no us organitzeu per cicles. Jo és que quan m'organitzo amb el meu Lero, ja organitzem les classes junts. I una cosa que jo li dic, he pensat això, i ell tingués un altre punt de vista i dir, doncs ho podem fer així o així, però jo anar ja amb els meus, és a dir, ara, si sé ja, farem això, i que si sé bé no ho sàpiga, perquè no m'entra al cap. A primària, però a secundària i infantil no ho sé. No, igual. Si es programa tot junt. Clar, amb una reunió de... A secundària no, A nosaltres tampoc. Nosaltres sí que programem, o fins i tot reunions de cicle, no? On arriben els acords sí, però... que has de prendre, però clar, hi ha una pluja d'idees. Tu potser diràs fins a la A i un altre dirà fins a la Z. I clar, has de mirar de trobar un punt mig. Jo entenc a la Marta, perquè a mi m'ha passat en primer any de dir jo vull fer aquestes coses i tenir les altres persones amb les quals m'he de coordinar on arribem al mateix punt, però al final arribes a un punt i dius, vale, vols arribar fins aquí, fins la divisió de dues xifres, per posar un exemple, vale, cada uno lo suyo, no? I vas fent, arribes és que al final no et queda una altra, de dir, vale, a nivell de temari arribes fins al mateix punt, però la manera, malauradament, tu tens la teva visió i l'altre no comparteix la teva, i ja no és el que deies tu, Joan, de dir, hòstia, ostres, i si ho fem així tal? No, perquè ja és una negació, a vegades te trobes en gent que no li interessa sortir de zona de confort. No crea ni a l'escola, ni... O sigui, és com un super... No sé, que estic flipant una mica. No, perquè estem navegant i vigilant també amb el que es diu. Sí, Perquè fora de micros podem parlar molt obertament. O sigui, el que diu l'Adri, que si a nivell d'aprenentatge els alumnes arriben allà mateix, amén, això evidentment, però la manera sí que és diferent. Volem que també la manera fos la mateixa. Però ha de ser la Però clar, és que es creen les enveges, no? De classe de tal, que guai. Sí, acabes dividint en dues xifres, però pot ser un conyazo del copón. O una manera diferent, altres alternatives. Però no per fer-se el guai, sinó per... No, perquè no té una manera de jugar. Perquè tu t'interessa, el teu objectiu per d'arribar aquí és que els nens es diverteixin a l'escola i que aprenguin jugant. I hi ha gent que no té aquesta visió. Un altre temazo, també. Sí. Però o fer-se el guai a classe, en què et fas el guai? Amb aquells nens de 10 anys? No ser guai davant de nens de 10 anys. No, però ser guai vol dir... No té No manera dels nens, sinó dels companys. Perdó. Perdó, Sí, a veure, que porto... Se me'n va vull parlar. Jo penso, abans he dit, a secundària no ho fem això, de programar-nos tot el cicle, no? Potser no és veritat, En el meu institut, per exemple, no hi ha un espai a la setmana que ens programem amb el paral·lel. Recogiendo cable, Però sí que és veritat que es fan com una espècie de graelles i dir, d'acord, quan acabi el primer trimestre de quart d'ESO ha d'estar fet això. Llavors, sí, ens hem de coordinar, en certa manera, no? On entra ara això de cada maestrillo tiene su librillo. Anem a veure, jo tinc la meva manera de treballar, tu tens la teva, em sembla perfecte, mentre arribem allà mateix i els nanos es vegin mínimament perjudicats, que cadascú faci la seva, no? A mi, si em comencen a tallar ales, també diré, nois. És que sempre ha de ser al revés. És créixer la motivació, és a dir, si tu estàs motivat, ja sé que no tens per què motivar el company, però ostres, motiva'l. De fet, tinc una companya que aquest any és el primer any, després de 5 anys, que la veig motivada, fent recursos. O sigui, no els està fent, però sí que els està aprofitant, tant els meus com els companys, no?, del claustre Instagram. Però em refereixo a que ja està molt més motivada i jo avui li he dit, ostres, estic molt contenta de veure't així, perquè penso que veure-la ella així és un bé pels nens. Llavors, veure-la així em fa feliç. I mira que jo els seus nens, vull dir, me'ls estimo molt, però tampoc els toco, no és una classe que toqui gaire, però ja penso... Ai, no és una classe que ensenyi. Aquest és el clip de promoció perfecta,
Sorry. Els nens no es toquen. Nens i nenes. Ai. Siguem inclusius. No és una cosa que ensenyi gaire, val? Però... Als altres ensenyes més. No ho estem Per mirant. què? Per què? Per què cada capítol és això? No, és que... Bueno, No passa res, tu ho digues. aviam, em refereixo que no vaig gaire a aquella classe, però ja me n'alegro de que ella es motivi, perquè això vol dir que motiva els nens. La motivació pròpia al final porta a que la motivació dels nens creixi. Però és del teu nivell, aquesta classe. No, fins i tot. Vull dir, imagina't. No dic si és un primer també o un segon. No, és un quart. Però és que m'alegra veure-la ella motivada perquè sé que això va relacionat amb, gairebé sempre amb la motivació dels nens. Llavors, jo ja estic contenta de veure-la ella més feliç i de veure els nens més motivats. I això és el que ens ha de portar. A veure què n'opinen els oients, no, també? Si existeixen o no rivalitats, enveges entre docents. Molt bé, Marta. Reconduciendo. Vale. Next. No, si no tenim res més a dir, crec que podem tenir aquí. És a dir, mirem fent una pregunta. Perfecte.